I ara continuem el nostre viatge per la creativitat de les dones de Catalunya amb una dona també, una dona molt, molt especial que és molt càlida, és molt intel·ligent, és molt proactiva i estudiosa, és una metgessa que s'hi ha dedicat a l'estudi del cervell i ha escrit llibres, un llibre que es diu Viaje a tu cerebro i un altre llibre que es diu Viaje a tu cerebro emocional. Benvinguda, Rosa Casafont. Bona tarda a tots els que esteu aquí, que estem en directe, i també a tota la gent que ens sent i comparteix amb nosaltres des de casa. És per mi un privilegi, Patricia, l'estar aquí compartint la meva feina. Ara bé, d'entrada jo us diria que més que de feina us parlaré d'una passió. Perquè us parlaré, com ara la Pepa ens parlava de les seves emocions, el cervell és emocional, és un òrgan de coneixement emocional. Doncs jo també penso que la meva feina tinc la gran sort de que és una passió. Una passió que es pot convertir en un estil de vida per tots, per tots. Jo vaig començar medicina de forma vocacional, ja des de petita volia ser metge. Als 12 anys, 10-12 anys ja ho vaig decidir. I vaig exercir durant uns anys, i cada vegada m'adonava que realment hi havia un interès creixent per l'enigma que suposa la nostra essència i per el potencial que té la nostra ment. I em vaig decidir tornar a la universitat i fer neurociències. A partir d'aquí, amb aquesta ampliació de coneixement, va ser quan vaig poder completar el meu mètode de treball, que és el mètode Tabit. Per què mètode Tabit? Tabit era un metge àrab, matemàtic també, aficionat a l'astronomia i que, entre altres proeses, va descobrir l'estrella Tabit a la constel·lació d'Orió. I Tabit té un simbolisme, la que resisteix. Per tot això, a mi em va semblar fantàstic poder acollir el nom de Tabit per al meu projecte d'aquell moment. Ara bé, Tabit, què és? Tabit és un sistema il·lusionant que engresca, que desperta les nostres emocions més primàries, la curiositat, l'interès, primer per conèixer-nos una mica més i després per poder aprendre eines i procediments que ens ajudaran a gestionar d'una forma més favorable la nostra vida. I això ho podem fer tots. Llavors, fixeu-vos que no hem de fer cap dogma de fe, cap ni un. I no hem de fer dogmes de fe perquè partir d'un autoconeixement estructural, neurobiològic, de capacitat, de les nostres funcions, ens permet situar-nos en un moment que ens adonem què fem a cos i a ment amb la forma que tenim de pensar. I a partir d'aquí, no tingueu cap dubte que ens mobilitzem a fer canvis i a facilitar el canvi. Però, per altra banda, tenim dos grans tresors que ens ajuden a tot això. Una és la nostra capacitat plàstica cerebral i l'altra és el component epigenètic. Suposo que en parlarem una miqueta més quan parlem amb la Patricia, però us en vull fer 5 cèntims. La capacitat plàstica, que la tenim tots, si bé les nostres neurones canvien poc, els circuits que creen entre elles tenen gran capacitat de canvi i sustenten totes les funcions del nostre organisme. Llavors, nosaltres canviem amb cada experiència. Avui, aquí, estem canviant tots nosaltres. Incorporem tant si volem com si no.
Això és un gran tresor, però és més tresor el poder-lo dirigir. Per què? Perquè hi ha gent que s'amarga la vida, sí o no? I hi ha gent que es defineix com a feliç. Què varia entre aquestes persones? És possible que variï l'entorn, que hi hagi un entorn favorable o desfavorable, però hi ha una altra raó més important, que és la capacitat de dirigir aquesta estructuració mental. I aquesta la tenim tots. Ho hem de conèixer, eh? Ho hem de conèixer. I l'epigenètica és un aspecte molt important també, més innovador, més actual, perquè la qualitat de pensament, la qualitat o no de la nostra vida, dels nostres hàbits, fan que nosaltres no modifiquem gens, però sí la seva funció. I per tant, tant una capacitat com l'altra, tant la capacitat plàstica del nostre cervell com el component epigenètic, són capacitats que nosaltres les podem treballar. Per això podem crear la nostra vida. I jo ho repto, això. El meu mètode està explicat en el primer llibre que en parlava la Patrícia i el segon aprofundeix en tot el que és l'àmbit del cervell emocional, que espero que amb la tercera convidada també continuem en línia, perquè jo em sento com en peix a l'aigua. Bé, moltes gràcies per haver-me escoltat i ara... I ara pots venir aquí passaré a fer un cafè, un té millor. Ros, m'agradaria que compartissis amb nosaltres com ha sigut el camí d'una metgessa tradicional, perquè jo sé que la formació mèdica pot arribar a ser molt clínica, molt tancada en alguns aspectes. Com ha sigut el camí des d'aquest moment fins ara, que ets una persona que integra molts més aspectes del cos, de la ment, d'una cosa més holística? Jo crec que aquest camí és un camí que l'he portat ja de tota la vida. Jo vaig tenir una gran sort i és tenir la família que tinc i que he tingut i l'entorn en el que m'he desenvolupat. Això ja ha sigut un gran avantatge. Hi havia molta sensibilitat, hi havia emoció, hi havia humanitat, hi havia bondat, hi havia interès per les persones. I això és una cosa que ja se m'ha donat d'entrada. Evidentment, quan això ho valores des de petitó, passa com l'Anna quan parlava de la pintura, no? Forma part de tu. I sí que és cert que la formació del metge, com tenim enfocada ara la medicina aquí en el nostre país, doncs és més cartesiana, tot és més ortodoxa, però jo no he tingut mai problema amb això, sempre m'he definit una persona de ment molt oberta. Jo penso que, evidentment, el mètode científic és importantíssim, però per mi també té molta importància l'evidència. I moltes vegades ens perdem perquè perdem el nord, i perdem l'objectiu. L'objectiu de qualsevol metge o de qualsevol sanitari o de qualsevol persona dedicada a la salut ha de ser, crec jo, és una opinió personal, que la persona que té a davant pugui millorar, pugui curar-se. Jo no sóc un metge que curi, jo sóc un instrument. I quan això ho tens clar, no tens por de perdre la cadira. Però mira que ara has dit dues coses que m'han fet reflectir. Una cosa que en la meva experiència quan practicava la medicina era moltes vegades em sentia cohibida per expressar la emoció perquè s'espera que el metge pugui guardar una mica la seva emoció. Això per un costat. Per l'altra banda, és aquest aspecte de la medicina com la responsabilitat
del metge, la medicina com la veiem ara al món occidental, és que el metge és el que cura el pacient, però tu ens estàs proposant és que realment la curació està en les mans del pacient, tu les estàs donant la possibilitat a ells, la responsabilitat. Sí, sí, jo crec que és la persona la que es cura, evidentment el metge hi ajuda, el personal sanitari hi ajuda, i si quan nosaltres coneixem més el nostre cervell, ho tenim claríssim això, perquè el cervell, com deia abans, és un orga de coneixement emocional. Per què el metge pot semblar que curi? Perquè el metge pot donar seguretat en el pacient i, evidentment, si tècnicament és una persona bona i farà molt, d'acord? Però emocionalment ha de ser impecable. Un metge tècnicament bo i emocionalment nefast, jo no el voldria mai, jo no el voldria. Seria també un canvi de paradigma, de, no solament del metge, de com es relaciona amb el pacient, però com la medicina, com no, el metge no com el que cures, és que tu el dones la responsabilitat al pacient i és una eina de poder també per tots nosaltres com pacients. Bé, més que la responsabilitat, jo crec que és la potestat, no? Perquè passar la responsabilitat amb algú que no es troba bé, crec que seria molt dur per aquesta persona, no? Però fer-li veure el seu poder, el seu potencial per poder influir en la seva malaltia, això em sembla meravellós. A més, el nostre cervell el que fa és generar substàncies com les endorfines, per exemple, que potencien el sistema immunitari, que pugen les defenses davant de les dificultats, no? Inhibeixen el dolor. L'efecte placebo no és altra cosa que una creença que em fa fabricar la meva farmació a la pròpia, per què? Per guarir, per estar millor, fabrica neurotransmissors de la felicitat, si m'ho crec, perquè si no m'ho crec no els fabricaré. I mira que bonic, perquè ara arribem al punt de l'epigenètica, perquè també conèixer el teu cervell s'està constantment canviant i que la teva genètica no et determina, sinó que tu tens el poder també de canviar, dona també molta poder, s'empodera. Sí. A mi m'agrada parlar, Patrícia, d'autoritat més que de poder, no? El poder el veig més negatiu. Realment aquesta potència que tenim l'hauríem de conèixer tots, perquè si no la podem dirigir, l'exercim, però clar, podem apuntar malament, igual que podem generar pensaments negatius i reforçar-los, doncs també podem fer canvis epigenètics negatius perquè no sabem que els estem fent. Ai, que interessant! Sí, però i ara arribem al moment de les preguntes. A mi m'agradaria parlar amb tu com hores i hores i hores, però preguntes de la gent. Hi ha gent aquí al públic de la sala que voldria fer una pregunta a la doctora Casapont? Molt tímid. Sí? Sí? La importància, doncs, des de petit, de saber dirigir o saber com has dit. Perdó, com és el seu nom, sisplau? Montse. Montse. La Montse ens demana per què les escoles no ho ensenyen, si és una cosa tan interessant. Ja s'està començant a ensenyar, ja fa uns quants anys, que les escoles s'està obrint tot aquest camp i jo sempre dic que els camps que m'agrada més de treballar és el camp hospitalari i el camp educatiu, perquè els nens creixen d'una forma diferent. Les emocions són importantíssimes i actualment hi ha programes i entitats
dedicades i molt implicades en tot aquest tema. O sigui, que es fa. A partir de... A la meva edat no. A la meva edat no es feia. Ens en sortíem com podíem. Però ara es fa des de petitons ja. Jo, per exemple, tinc en cursos de formació, tinc mestres i ja ensenyen amb nens de parvulari com reconduir l'estrès, aprenent a salivar. A través de modificar el cos podem modificar la ment. I això ja ho fem amb nens de parvulari. I amb nens de 7 anys i amb adolescents. I evidentment fins que ens fiquen a la caixa, que dic jo. Després, no sé si tenim possibilitat de canvi, però us asseguro que fins que ens fiquen a la caixa en tenim. Per tant, no ens podem desanimar. Gràcies, Montse. Gràcies. Algú més? Hi ha una pregunta aquí que sobre el teu llibre. Com és que has decidit escriure? Perquè jo aquí tinc els teus dos llibres de la doctora Casfon, que són meravellosos, molt interessants. Com és que has decidit escriure els teus llibres? Bé, la primera persona que em va animar va ser una pacient. I m'ho anava repetint, em deia: Rosa, ho has d'escriure, tot això. Jo, en realitat, quan vaig fer neurociències, ja tenia al cap aplicar un mètode per gestionar millor la vida, no? I amb el temps em vaig adonar de que no podia arribar ni abastar tot allò que m'hagués agradat. I delegar-ho no era prou fidel a l'hora de delegar-ho, no? Perquè a més em trobava que hi havia persones que em deien: no, jo no vull fer aquest curs amb aquesta altra persona, el vull fer amb tu. Llavors vaig pensar: si ho escric, podré arribar a molta més gent. I en realitat no em vaig adonar del que això representava fins que no vaig tenir a les mans el primer llibre, no? Viaje a tu cerebro, quan diuen que un llibre és com un fill, home, el meu fill és molt especial, però us asseguro que un llibre també és una cosa molt especial, No arriba a ser un fill, però és una cosa important. T'adones que hi has invertit molt de temps, però que és part de tu. I n'estic molt contenta perquè penso la gratificació més important que tinc és veure quan les persones fan canvis que elles volen fer, perquè ningú les obliga, els incorporen i gestionen de forma diferent la seva vida. A vegades, plorant, em diuen: Rosa, m'ha canviat la vida. I dic: però això és bo o dolent? Boníssim, no? Boníssim. I dic: no t'ha canviat la vida, has canviat la vida. O sigui, som nosaltres. Que hi ha una definició de la felicitat que és d'en Seligman, que a mi m'agrada molt, i que jo la rectifico, ja acabem. Que diu... La felicitat no és un estat de benestar constant, és un estat de benestar més el compromís de perseguir-lo. Jo dic: ei, no el perseguim, no el perseguim, creem-lo. Perquè perseguir és tenir la pastanaga que mai acabes d'abastar-la, no? En canvi, crear-lo és partir des d'ara, és ara i aquí, creo la meva felicitat. Creo i comparteixo amb tots vosaltres la il·lusió de poder crear la nostra felicitat. Jo crec que hem de posar l'atenció molt més en això que no en tot el que no ens agrada de la vida, que hi serà. Has dit la paraula atenció, posar l'atenció, l'eina maestra, jo crec. L'eina màster. En el llibre jo parlo de l'eina màster, és l'atenció conscient. L'atenció, tant la conscient com la inconscient, són molt potents, configuren circuits. Ara bé, la inconscient no la podem dirigir, la conscient sí. Per tant, l'atenció conscient és la porta d'entrada del coneixement.
És la primera oportunitat que tenim. Que bonic que la teva forma d'exercir la medicina és una forma que també integra les filosofies orientals i tot és com que tot es barreja en un espai de benestar, sí, clar. Utilitzant eines de... Clar, perquè hem de construir, no hem d'observar les diferències, hem de sumar i incorporar les coincidències per arribar a valorar les diferències. Ai, que bonic. És molt diferent, això. És molt diferent, sí. És molt diferent, però es parteix d'un respecte de les individualitats. Que bé, moltíssimes gràcies, Rosa. A vosaltres, ha estat un plaer. Perquè mira que aquest espai de l'AI Catalunya també és un espai de sumar. La diferència és un espai interdisciplinari com el que estem... Sí, senyora, per això t'agraeixo tant que m'hagis convidat aquí. I moltes gràcies per l'oportunitat de parlar amb tu, de compartir amb ells, i ara al final tornaràs. Tots, molt sí, bé, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. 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 Thank you.